Bona tarda a tothom i benvinguts en aquest simposi Novartis Icon, reimaginant la insuficiència cardíaca. Jo sóc Roman Freixa, cardiòleg de l'Hospital Moisès Broggi, i tenim una situació que ha estat molt relacionada amb la pandèmia que estem vivint en aquests moments. De manera que en la sessió d'avui tenim un dels ponents, que és el doctor Domingo Pascual, que està a l'Hospital Virgen de la Reixaca de Múrcia, que no ha pogut venir a acompanyar-nos amb nosaltres i farà la presentació per via telemàtica. D'altra banda, tenim al meu costat a la doctora Josefa Rafel, que és la coordinadora del Servei de Cardiologia de l'Hospital Sagrat Cor de Barcelona, i també el doctor Josep Maria Galceran, que és el cap de Servei de Nefrologia de la Fundació Altaia de Manresa. Començarem amb una petita introducció per situar el tema i posteriorment donarem pas a totes les presentacions, una darrere de l'altra, i finalment, si teniu preguntes, us agrairia que les féssiu a través del xat i jo molt gustosament les aniré passant a tots els ponents. Per començar, crec que el Covid ens ha posat enfront un mirall en el que ens obre uns grans reptes i unes grans oportunitats per manegar els nostres pacients amb insuficiència cardíaca. Quan analitzem els darrers 10 anys, i aquestes són dades del registre Recalcar de la Societat Espanyola de Cardiologia, podem veure que els ingressos hospitalaris per insuficiència cardíaca a Espanya han anat augmentant de manera progressiva, de manera que en aquests darrers 10 anys ha augmentat al voltant d'un 24% el número d'ingressos hospitalaris, arribant a més de 106.000 ingressos a l'any a Espanya. Si us fixeu, en els malalts amb infart agut de miocardi, el número d'ingressos s'ha mantingut pràcticament estable i també s'ha reduït la mortalitat, però no ha sigut així amb els malalts amb insuficiència cardíaca. Per tant, cada vegada tenim més malalts amb insuficiència cardíaca amb una mortalitat que no és gens despreciable, al voltant del 10%, amb un 10% de pacients que reingressen els 30 dies per aquesta insuficiència cardíaca i, a més, una estada mitjana que quasi ve de 9 dies. I a tot això ens ha vingut el Covid. El Covid ens ha produït una sacsejada espectacular que en molts dels serveis de cardiologia hem observat una reducció molt important del número de pacients que ingressaven per insuficiència cardíaca. De fet, hi ha estat reportat més del 50% dels pacients, una reducció un 50% del número de pacients que ingressaven per aquesta patologia. Molts d'ells s'han quedat a casa, descompensats, amb por, amb poca certesa de què és el que havien de fer. Molts d'ells s'han mort i no sabem exactament quants d'ells els hi ha passat això. També tenim una atenció primària que està absolutament desbordada en aquests moments a l'hora de fer test de frotis nasal per detectar el virus i creiem que el maneig d'aquests malalts crònics serà una miqueta dificultós i, per tant, aquí, amb la doctora Rafel, volem veure quins reptes podem i quines oportunitats podem tenir a l'hora de poder manegar aquests pacients. I també, per altra banda, hem estat fent molta consulta telemàtica, però moltes vegades sense veure el pacient, per telèfon, amb totes les dificultats que això ens ha suposat. Per tant, ens haurem de reorganitzar una altra vegada per intentar oferir, doncs, amb la millor evidència científica, doncs, fer les recomanacions i fer els tractaments més adequats, implicar-nos bé amb l'atenció primària per aconseguir una molt bona coordinació entre els diversos nivells assistencials, fer que el pacient participi, sigui coneixedor de tota aquesta patologia i estandarditzar els processos per fer que sigui tot el més planificat, el més organitzat i el més ben resolt possible amb l'objectiu de millorar, doncs, el pronòstic d'aquests pacients, reduir el número d'ingressos hospitalaris i millorar la qualitat de vida. I ja sense més, començarem amb la primera presentació del doctor Domingo Pascual, que ens posarà llum en l'evidència científica més actual que tenim de tractament als malalts amb insuficiència cardíaca. Endavant, Domingo. Buenas tardes a todos. En primer lugar, agradecer a Novartis la invitación y, por supuesto, a la Sociedad Catalana de Cardiología por la confianza. Me hubiera gustado estar ahí, pues son muchos los amigos que tengo en Cataluña y hubiera sido un buen momento para compartir también. Mientras, seguimos con la evidencia, con la ciencia y en este caso, el paciente hospitalizado sacubitril-valsartán. Sacubitril-valsartán tiene ya una evidencia larga y una evidencia
que nos deja claro que es capaz de modificar la enfermedad. La insuficiencia cardíaca con fracción de eyección reducida, Paradigm y los resultados de los subanálisis posteriores nos dejan claro que es un fármaco que reduce todas las causas de muerte y las causas asociadas a la propia enfermedad, cardiovasculares, muerte súbita, empeoramiento de la insuficiencia cardíaca. Y este es el endpoint más importante, mortalidad. Podemos hablar de hospitalización, podemos hablar de marcadores subrogados, pero lo que queremos de cualquier tratamiento en la medicina es aumentar la vida, prolongar la vida de nuestros pacientes, reducir mortalidad. Y esto es claro que sacubitril o valsartán lo hace en nuestros pacientes con insuficiencia cardíaca, fracción de eyección reducida, y esto lo hace porque evita la progresión de la enfermedad. Y esto, este otro componente lo observamos en esa reducción tanto de descompensaciones como de visitas a urgencias, hospitalizaciones por cualquier causa y hospitalizaciones, por supuesto, por insuficiencia cardíaca o por causa cardiovascular. En definitiva, todo el espectro de eventos que se asocian a la progresión, al avance de la enfermedad y que sacubitril o valsartán frena, asociándose por consiguiente a una reducción de la mortalidad. Bien, pero este efecto beneficioso del fármaco y de forma llamativa, porque esto no ocurre con todas las terapias ni mucho menos con todos los fármacos, se produce de forma muy rápida. Y en este sentido tenemos también evidencias. En Paradigm observamos que en pacientes ambulatorios la reducción de hospitalizaciones fue evidente ya a los 30 días, con una reducción del 40%. Algo llamativo y un efecto rápido, una reducción del riesgo para el paciente muy rápida comparado con enalapril, que observamos también en la figura de la izquierda en este análisis, en el que la reducción de riesgo del hazard ratio por debajo de 1 es muy significativa nada más empezar el fármaco, incluso mayor que posteriormente, un beneficio rápido que luego ya se mantiene constante a lo largo del tiempo. Por tanto, es llamativo en este fármaco ese beneficio, ese efecto rápido, un efecto en reducción del riesgo del paciente, en reducción especialmente de hospitalizaciones en ese paciente ambulatorio, pero un beneficio rápido que donde tiene especial traslación es al paciente hospitalizado. El paciente hospitalizado ha cambiado la perspectiva hacia este paciente y en esto ha contribuido mucho los estudios con sacubitril o valsartán. Frente a una visión simplista del paciente en la que podríamos buscar solo la descongestión y el alta cuanto antes mejor, tenemos que entender que no es esto. El paciente hospitalizado está indicándonos la hospitalización, nos está indicando una progresión de la enfermedad, un aumento del riesgo y se debe hacer un esfuerzo dentro de la hospitalización para evitar esa progresión de la enfermedad, para mejorar el estado del paciente, de la enfermedad, reducir el riesgo, y eso supone una oportunidad para implementar todas las medidas que pueden cambiar el curso de esa enfermedad, y entre ellas, por supuesto, los fármacos, los tratamientos que con evidencia y que mejoran al paciente, mejoran la enfermedad, y especialmente aquellos con reducción de mortalidad. Pero lo que es claro es que sacubitril o valsartán tiene un beneficio rápido que hace que esa traslación al paciente hospitalizado sea mayor, y esto lo veíamos en el estudio Pioneer, en el que el endpoint principal fue NT-proBNP, pero en el endpoint de muerte cardiovascular o rehospitalización por insuficiencia cardíaca, vemos cómo iniciar sacubitril o valsartán dentro del hospital respecto a dejar al paciente con enalapril, lo que nos lleva es a una separación de las curvas progresiva que al cabo de un periodo tan corto como 2 meses, 8 semanas, la reducción de riesgo es muy clara, 42%, fundamentalmente a expensas de hospitalizaciones, que es lo que ocurre fundamentalmente en esta fase. Pero una reducción de riesgo rápida en el grupo que inició el fármaco dentro del hospital. Y una reducción de riesgo rápida desde el punto de vista clínico, una mejora clínica, que tiene también su traslación desde el punto de vista fisiopatológico. Efecto rápido sobre NT-proBNP, ya a una semana del inicio del fármaco existe una reducción significativa frente a enalapril, que luego se mantiene estable en el tiempo, y que si llegamos al punto en el que decidimos cambiar, y esta fue la fase de extensión de Pioneer, el grupo con enalapril se cambió todo él a sacubitril o valsartán al finalizar ese periodo de 8 semanas, luego llega un periodo de extensión de 4 semanas, pues bien, si pasamos el paciente de enalapril a sacubitril o valsartán, también reduce rápidamente NT-proBNP. Por tanto, el fármaco en ambos escenarios
tiene un efecto rápido. Pero lo que es verdad es que no merece la pena esperar, como veremos después, al paciente ambulatorio, cuando la gran oportunidad es la hospitalización para dar el mayor beneficio a nuestro paciente. Y no solo en NT-proBNP, sino que marcadores inflamatorios como ST2 o un marcador tan relevante para la enfermedad cardíaca como es la troponina T, marcador de daño miocárdico y de progresión clara de la enfermedad, también se redujo de forma significativa a las 8 semanas en el grupo con sacubitril/valsartán frente a enalapril. ¿Y ese beneficio rápido que podríamos pensar es un beneficio transitorio? No, no es un beneficio transitorio, es un beneficio que estamos dando de forma rápida al paciente, precoz, pero que lo vamos a dar dentro de la hospitalización, evitando reingresos en el periodo precoz y, por tanto, mortalidad, pero también vamos a mantener ese efecto a lo largo del tiempo en otros parámetros tan relevantes como es la función cardíaca y la estructura cardíaca. Estudio PROOF, a los 9 meses, a los 6 meses, a los 12 meses, mejoría progresiva de la fracción de eyección, que al cabo de 12 meses, hasta en 1 de cada 4 pacientes es superior al 12%, mayor o igual del 13%, y al mismo tiempo remodelado reverso, reducción de volumen ventricular en telediástole, en definitiva, mejoría de la función y de la estructura cardíaca sostenida en el tiempo a 12 meses. Bien, efecto rápido a nivel clínico, en biomarcadores, reducción de rehospitalizaciones en pacientes que inician sacubitril o valsartán dentro del hospital. Y si aún así seguimos pensando que podemos iniciarlo después del alta, fase de extensión a nivel clínico, pacientes con enalapril, las curvas se separan, los pacientes con sacubitril o valsartán tienen menos eventos, 8 semanas, iniciamos sacubitril o valsartán y también el paciente que estaba en enalapril ya ambulatorio, 8 semanas, también se beneficia porque las curvas no siguen separándose, se quedan paralelas, pero se quedan paralelas, no se van a juntar y hemos perdido toda esta oportunidad. Una oportunidad que es muy relevante y más en estos momentos en los que las revisiones y el seguimiento de los pacientes tras el alta es tan complicado con la situación actual, más importante aún es iniciar el fármaco dentro del hospital porque es donde realmente vamos a evitar esta curva superior y vamos a tener a nuestro paciente siempre con el menor riesgo posible desde el mismo día del alta. Y esto además lo vamos a conseguir, como hemos visto, en Pioneer y también en Transition, que fue un estudio especialmente diseñado para esto, lo vamos a ver hacer de forma, lo vamos a ver de forma segura. Los pacientes dentro del hospital toleran y en el caso de Pioneer, igual que en enalapril, la introducción de sacubitril o valsartán, no hubo más eventos adversos, no hubo más hipotensión. La optimización incluso en Pioneer fue muy rápida y se inició muy precozmente el fármaco. En el caso de Transition hubo 2 brazos, uno prealta justo antes del alta, 1 o 2 días antes del alta y otro posalta, y ambos la tolerancia fue similar. Y en este subanálisis que publicamos recientemente en JAMA Heart Failure, lo que vemos es que aquellos pacientes que iniciaron sacubitril o valsartán antes del alta, apenas unos días, la reducción de NT-proBNP al alta, es decir, no estamos hablando ya de una semana, sino de tan solo unos días, la reducción de NT-proBNP fue significativa, 28% en valores absolutos, 46% como respuesta favorable definida en términos de menor de 1000 picogramos el valor absoluto o reducción del 30% en relativo. Pues bien, en pocos días ya alcanzó el grupo con sacubitril o valsartán esta reducción frente a aquellos pacientes que se fueron de alta sin sacubitril o valsartán, donde la reducción fue mucho menor. Luego ya todos los pacientes a 4 y 10 semanas estuvieron con el fármaco y por tanto las reducciones fueron similares. Y uno de los predictores de esa mejora, de una mayor mejora del NT-proBNP más precoz, fue precisamente el iniciar antes sacubitril o valsartán durante la hospitalización, especialmente para conseguir esa reducción al alta y aquellos que iniciaron dosis más altas desde el principio, aparte de un fenotipo más favorable con una enfermedad menos avanzada. Pero lo que luego es más relevante es que ese efecto, y es lo que veíamos también con Paradigm y con Pioneer, ese efecto sobre biomarcadores se traduce también en eventos. Aquellos pacientes que tuvieron una respuesta de NT-proBNP favorable tuvieron menos eventos en el seguimiento. Pues bien, beneficio precoz, beneficio clínico, pero también, como veíamos recientemente en un
en un análisis de coste-efectividad en base a la publicación o los resultados de Pioneer, también tiene una traslación desde el punto de vista económico. Aquí tenemos las tres curvas, las tres situaciones: mantener el paciente con enalapril, darle el alta con enalapril e iniciar posteriormente sacubitril o valsartán a los dos meses, o desde el principio, desde el hospital, dar sacubitril o valsartán. Darlo después del alta también sería coste efectivo, pero cuando realmente sería coste efectivo es dándolo durante la hospitalización. Pero no solo coste efectivo, sino que iniciarlo dentro de la hospitalización es sobre todo coste ahorrador, es decir, ahorramos desde un punto de vista económico, en este caso, sobre incluso el iniciarlo después del alta. Y este ahorro estaría en torno a los $500 que podría, por paciente y por año, que podría ser un ahorro que alguien podría plantear que no es mucho, pero si esto lo multiplicamos por todos los pacientes con insuficiencia cardíaca, fracción de eyección reducida que se hospitalizan, en este caso una simulación de pacientes elegibles americana, de la población americana, tendríamos un ahorro realmente no desdeñable de $92 millones. En definitiva, iniciarlo dentro de la hospitalización es, por muchas razones, el mejor enfoque para nuestro paciente con insuficiencia cardíaca. Y resumiendo, está claro, yo creo que la evidencia es clara en cuanto a que sacubitril o valsartán modifica la enfermedad en aquello en lo que es más importante: mortalidad, progresión de la enfermedad, fisiopatología, que la hospitalización es un elemento clave en la progresión de esa enfermedad, que debemos entender la hospitalización como una oportunidad, que es un momento importante y que debemos hacer un esfuerzo por optimizar a ese paciente en todos los aspectos de la enfermedad, pero en particular también a nivel terapéutico. Y en este sentido, el sacubitril o valsartán es hoy ya un tratamiento esencial para modificar la enfermedad con un beneficio rápido y precoz que hace necesario, que hace el que introducirlo dentro de la hospitalización sea la mejor estrategia terapéutica. Bien, simplemente recordar el consenso que se publicó recientemente en la Revista Española de Cardiología, en la cual se aborda este paciente, el paciente hospitalizado, pero algo también muy importante, que es la transición, qué pasará después del alta, cómo hacer esa transición al alta, y que, bueno, recomiendo a todo el mundo porque aporta una visión global de aquellos aspectos que, desde un punto de vista práctico, tienen más relevancia para el paciente con insuficiencia cardíaca y fracción de eyección reducida. Muchas gracias y por la atención, y espero que nos podamos ver pronto. Muchas gracias, Domingo, por tu magnífica presentación. I ara passem a una presentació de la doctora Rafel molt més pràctica, centrada en l'evolució i el seguiment dels pacients amb insuficiència cardíaca i què hem après en aquesta època que ens ha tocat viure i què podem fer a partir d'ara. Quan vulguis. Moltes gràcies, sobretot agraïda a l'organització per poder participar en aquesta taula tan interessant i que ens ha obligat a reflexionar una mica sobre com hem reaccionat i com hem sigut capaços de portar endavant aquests malalts complexes i de molt risc. En principi, fer referència a que ja el juny del 2018 va sortir una taula de transició de recomanacions del pacient hospitalitzat amb insuficiència cardíaca i que pràcticament semblava com premonitòria o visionària. Si us fixeu, en el dia 0 postalta ja hi ha la senyal de que tot això es podria fer telefònic. El 7è dia, una visita precoç, sapiguem com està, com li va la medicació amb un control analític també precoç. El 10è dia o el 15è dia, una segona visita, fins al dia 30, en què, si estava estable, podríem passar el malalt a la nostra unitat o a l'infermera gestora o inclús al capçalera, en el cas de que ja fora pacient d'un capçalera concretament. És veritat que en aquest any i mig, aquests dos anys, almenys nosaltres no hem aplicat aquesta visita telemàtica, sempre hem fet una visita presencial. I ara, doncs, què ens ha passat amb aquesta situació? Doncs, si mirem un cas tipus que hem tingut en aquests mesos, us el presentaré ràpidament, és l'Albert, de 62 anys, un bronquític
avançat exfumador que va fer una pneumònia Covid, que va ingressar al nostre hospital del dia 3 al 28 de març i que el van donar d'alta amb el protocol de l'heparina i el seu tractament broncodilatador. El dia 13 d'abril, 15 dies més tard, el malalt presenta un síncope a casa seva i el traslladen via SEM en el nostre centre amb impossibilitat de fer un interrogatori perquè el malalt estava obnubilat i pràcticament no podia col·laborar, però sí que vam detectar en l'electrocardiograma una evidència d'un infart agut de miocardi en curs. Per tant, vam activar el còdic infart i es va traslladar al nostre centre de referència, que és l'Hospital Clínic, on se li va fer un cateterisme immediat i es va documentar una malaltia d'un vas. L'ADA proximal es va poder fer una repermeabilització precoç amb un implant d'un estem farmacoactiu i amb un bon resultat angiogràfic. Aquest malalt, en el moment de recuperar-lo a la planta, doncs, presentava una disfunció ventricular severa amb una fracció d'ejecció del 35% i una imatge apical amb un trombo protuient que obligava en aquests moments a iniciar ja també una anticoagulació. El marcador, el biomarcador de mal pronòstic estava moderadament aixecat i el vam tractar habitualment amb la doble antiagregació, amb heparina, enoxaparina, el bisoprolol, la atorvastatina, va sortir iniciat intrahospitalàriament el sacubutril valsartan a dosis baixetes, presentava tots els criteris de funció renal conservada, de potassi, ionograma, tot correcte, i tensions que les primeres 72 hores es van mantenir molt correctes sense cap hipotensió severa. L'eplerenona i la furosemida inicialment la va portar a l'alta. Què ens vam plantejar? Aquest malalt, quan el donàvem d'alta, durant la seva hospitalització no vam tenir el recurs de l'infermera gestora, estava dedicada en els torns de 12 hores al tractament al malalt hospitalitzat Covid. El nostre hospital va tenir un nombre d'ingressos molt alt. I, per tant, bé, se'ns girava molta feina i havíem de buscar alternatives perquè pocs mesos abans de poder de que ens esclatés aquesta situació Covid, estàvem treballant amb el nostre equip de l'Eixample Esquerra de l'AISB quin era el circuit òptim per fer un seguiment d'aquests malalts. Però teníem pràcticament totes les portes, tant des de la via del malalt estable a nivell de l'Hospital de Dia d'Insuficiència Cardíaca com a la via del malalt que presentava signes de descompensació, pràcticament tot allò va deixar de treballar. No, vam tancar les portes de tot això, només va quedar l'única via d'ingrés hospitalari o consulta urgències. Per tant, amb aquest pacient, el que se li va proposar és se li va proporcionar una guia de recomanacions, com sempre fem, aquesta vegada ho vam fer nosaltres, els metges, amb un autocontrol perquè ell entengués de quina manera havia de fer el seguiment. Se li va facilitar la petició d'una analítica ambulatòria a l'hospital als 7 dies i se li va concertar explicant-li una visita telefònica amb quines serien els ítems que li preguntaríem. També se li va proporcionar un telèfon de contacte, que també va ser improvisat en aquells moments, i així mateix una adreça de correu electrònic per si es volia comunicar amb nosaltres o fer-nos qualsevol consulta. Aquest malalt, per sort, al primer control ja vam observar que el seu NT-proBNP va baixar més d'un 20%, que el seu estat clínic era òptim i vam esperar a titular el sacubutril valsartan i a reduir la furosemida a la visita 15. A hores d'ara està previst fer-li una ecografia de control a l'octubre, que farà 6 mesos d'aquest episodi. I el que nosaltres, diguéssim, hem valorat amb aquests malalts d'insuficiència cardíaca de novo que estan ingressats és que és molt important protegir-los perquè durant aquesta hospitalització han de sortir optimitzant el seu tractament farmacològic al màxim i assegurar-nos que aquesta estabilitat la garantitzem. És així perquè nosaltres, mesos abans d'aquesta pandèmia, teníem uns 15, en aquests moments ja són 20 malalts amb inici de sacubutril valsartan de novo a l'hospital i cap d'aquests grups de malalts no ha fet un ingrés per descompensació. També és veritat que els hem seguit telefònicament perquè aquests malalts es preocupaven especialment i no hem observat, no hem tingut cap ingrés per descompensació ni tampoc cap mort sobtada ni intercurrència.
Això ens ha animat, ja teníem experiència, però ens ha animat molt més a optimitzar aquest tractament. Creiem que és fonamental el temps que li dediquem al pacient per l'educació, sobretot perquè s'empoderi de la seva patologia i entengui quin és la seva paper protagonista, i és important també marcar-li un calendari de controls, tant presencials com telemàtics. Els telemàtics ara els hem començat a aplicar. Som molt novatells, no puc dir que ens agradin del tot, perquè perdem molta qualitat d'informació, doncs, de llenguatge no verbal, de com entra la consulta, de la nostra inspecció física, que ens dona molta informació, i a vegades, doncs, en aquest cas, el malalt era jove, s'expressava molt bé i va fer un control excel·lent, però algunes vegades ens trobem amb pacients d'edat avançada que dirigir aquesta consulta telemàtica es fa francament dificultosa i no sé fins a quin punt fiable. Creiem també que el pacient d'insuficiència cardíaca que podria fer un seguiment totalment telemàtic i que si no hi hagués episodis de descompensació podríem facilitar aquest futur de control telemàtic. Creiem que també és molt important la nostra comunicació amb el metge d'atenció primària perquè sigui fluida aquesta informació. En aquests moments reconeixem que la primària està molt col·lapsada o bastant ocupada amb les vacunacions, amb les PCRs, i llavors de moment encara estem mantenint el correu electrònic per preferència i intentem prioritzar les consultes d'aquests malalts. També hem detectat que fem algunes coses malament. Creiem que en aquests moments hi ha una mancança real de recursos humans per fer, probablement esclatat, perquè ja la devíem tenir, ja la portem d'anys enrederida, però amb aquesta situació, el seguiment d'aquest pacient delicat, crònic, complex, que necessita un seguiment proper, ens manca força recursos humans i suport, sobretot amb classes socials més de pau parades o més delicades amb les que, bueno, no és possible una comunicació massa fluida telemàticament. Moltes vegades ens hem trobat que hem de trucar a familiars directes, a cuidadors, i per tant es fa complicat. No sé si jo em quedo massa a gust amb aquesta consulta telemàtica. Creiem, doncs, que falta una integració estructural d'aquesta nova manera de fer i que potser els professionals també ens hauríem de formar una mica amb aquesta nova situació. Per sort, vam tenir un franc, un regal per part de la Societat Espanyola de Cardiologia, amb la que a mitjans de juny ens van, amb un suplement de la revista de Cardiologia, ens va sortir una mini guia de com podia ser aquesta consulta telemàtica amb el cardiòleg i de quina manera l'interrogatori podia estar ben dirigit i quins eren els ítems que podíem tenir més cura de deixar ben apuntats i ben anotats a la història clínica d'aquest malalt i quines eren les nostres decisions i com havíem d'indicar aquests canvis de medicació, tot i que era molt fàcil renovar una recepta electrònica titulant un fàrmac a l'alça o reduint un beta-bloquejant. No hem de perdre de vista, doncs, que no, el malalt només podia anar a la farmàcia i fiar-se del que el farmacèutic li indicaria a la nova recepta electrònica. Bé, què farem a partir d'ara? No ho sé, sincerament. Creiem que els plantejaments de cara a un futur immediat potser seria establir protocols de connexió amb assistència primària més fluïts, més propers. Ara estem fent una roda de reunions telemàtiques amb les que estem entrenant-nos a fer unes visites virtuals en la que el metge més proper, que a vegades fa la visita domiciliària, ens transmet la seva dubte, el seu problema, per veure de quina manera nosaltres els hi podem donar suport. Però hem de treballar més amb aquest tipus de relació telemàtica amb els nostres primàries directes. Crec que hauríem també de tenir comunicacions més fluides i que hauríem de reduir, en la mesura del possible, les visites ambulatòries d'aquest tipus de malalt que és d'altíssim risc i, per tant, no l'hem de fer circular pel nostre sistema sanitari, on avui en dia encara hi ha molta demanda de consulta de Covid-19. Per tant, no l'hauríem de fer present. També, d'alguna manera, la petjada ecològica que deixem per evitar que els malalts es traslladin, que el fill deixi de treballar, que l'acompanyi a la consulta, que el porti... Tot això incrementa molts desplaçaments que a vegades creiem que són innecessaris i, per tant, els hauríem d'aprendre a filtrar i a facilitar aquest seguiment i que no aporten cap millora a la salut d'aquest pacient.
quins plantejaments ens podem fer de futur, una mica més a llarg plaç, doncs, bueno, potenciar aquesta visita telemàtica com a modalitat per defecte amb tot el que ens queda de l'any 20 i probablement fins a l'hivern del 21. Creiem que seria bo que hi hagués un entreno per monitoritzar el pacient de manera telemàtica. Hi ha moltes aplicacions biomètriques dels pacients amb freqüències cardíaques, amb pulsioxímetres, que ens podrien donar també registres potser com més documentats, més fiables, que no sol a l'interrogatori amb el malalt. I veiem també que hi ha una necessitat d'inversió en tecnologia que permeti un seguiment amb real world data a nivell domiciliari d'aquests malalts, evitant també els seus desplaçaments. Seria interessant també potser potenciar creació de comunitats d'experts d'aquest tipus de pacients. Poder fer grups de pacients en els que l'expert que ja porta un any amb aquest tractament i amb aquesta patologia i que sap com manegar-la i que sap quins són els senyals d'alarma, puguin fer formació d'aquest tipus de pacients avui en dia sense desplaçar-se de casa a nivell telemàtic. Tot això són desitjos doncs, de futur que haurem d'aprendre a aplicar-los i que els hauríem de perfeccionar i de reclamar a les nostres administracions. Gràcies. Moltes gràcies i gràcies per també donar-nos una visió molt real del que ens ha succeït en aquests darrers mesos i obrir un meló d'una quantitat d'idees creatives per pensar com abordem aquests malalts que són tan complexes. El ronyó i el cor són òrgans que estan agermanats i sabem que l'insuficiència renal és clarament un gran indicador de mal pronòstic en els pacients amb aquesta patologia, amb insuficiència cardíaca. I per això el doctor Galceran ens il·lustrarà en els propers minuts sobre com podem fer per preservar aquesta funció renal i quin és l'abordatge més idoni per optimitzar el tractament en aquests malalts amb insuficiència cardíaca. Moltes gràcies, doctor Freixa, i moltes gràcies a la Societat Catalana de Cardiologia per la invitació i a Novartis per l'organització d'aquest simposi i per comptar amb mi en aquest foro de cardiòlegs, que jo sento com una especialitat que hagués pogut ser la meva i, de fet, va estar així de ser la meva. Així que sempre he tingut un gran carinyo per la cardiologia. I com diu el doctor Freixa, és així. Són dos òrgans agermanats i certament tenir insuficiència cardíaca és un mal negoci pel ronyó. La hipoperfusió crònica que fa aquesta reducció de la fracció d'ejecció comporta problemes de perfusió renal, l'augment de la pressió venosa central per la insuficiència cardíaca congestiva també dificulta la caiguda de pressió dintre dels sistemes renals i la mateixa perfusió renal, augmenta les resistències vasculars renals, tot això condiciona insuficiència renal. Però quan tenim insuficiència renal, també això és un mal negoci pel cor. La sobrecàrrega de volum que condiciona aquesta dificultat de maneig del volum per part del ronyó, l'anèmia renal, que ja sabem que l'anèmia és un factor que condiciona molt negativament la funció cardíaca, la mateixa hipertensió arterial que genera la insuficiència renal, tota la part vinculada a l'hiperparatiroïdisme, les calcificacions, la mateixa toxicitat urèmica, totes aquestes condicions també ens comporten insuficiència cardíaca. Al punt de que al final, tant és que hagi començat el problema pel cor o hagi començat pel ronyó, al final ens trobem amb aquest síndrome cardiorrenal que es retroalimenta un amb l'altre i que és difícil de manegar i comporta un pronòstic molt dolent pels pacients. Aquí tenim el pronòstic, és evident, quan pitjor és el grau d'insuficiència renal, la mortalitat dels pacients amb insuficiència cardíaca és molt superior. Les diferències en supervivència són com de més del 50% entre no tenir insuficiència renal o tenir una insuficiència renal severa. És a dir, que és un problema que condiciona de manera molt important el pronòstic i la supervivència del pacient. I ja no solament per les qüestions fisiopatològiques de les malalties, aquesta insuficiència d'un que repercuteix negativament sobre l'altre, sinó també sobre els tractaments. Mirem els
pilars del tractament de la insuficiència cardíaca. Diurètics d'anança, beta-blocadors, bloqueig del sistema renina-angiotensina i antialdosterònics. El bloqueig del sistema renina-angiotensina ens promou una vasodilatació de l'arteriola eferent, de la porta de sortida. Els diurètics d'anança, si ens passem una mica de frenada, si tenim una utilització massa, diguéssim, generosa dels diurètics d'anança, això pot condicionar una certa hipovolèmia i una disminució del flux plasmàtic renal. Els beta-blocadors, aquí sí que està una mica canviat sobre la diapositiva original, en realitat els beta-blocadors també frenen l'angiotensina 2. La fletxa hauria d'anar cap a la negativitat de l'angiotensina 2 perquè disminueixen la secreció de renina i la renina és un inductor de la síntesi d'angiotensina 2. O sigui, de fet, no tan marcadament com el bloqueig del sistema, però sí d'alguna manera també comporten aquest efecte sobre l'arteriola eferent. I finalment, els antialdosterònics també comporten un cert problema de disminució de la funció renal. És a dir, que totes aquests fàrmacs, aquest tractament que donem de la insuficiència cardíaca, en realitat el que ens està fent és una disminució de la pressió glomerular i, per tant, una caiguda del filtre glomerular. La pressió intraglomerular és el principal factor que impulsa el filtrat. I, per tant, aquesta caiguda de filtrat glomerular, aquesta caiguda de pressió que estem induint també amb els fàrmacs, també ens comporta un problema d'insuficiència renal. Quantes vegades no hem vist que al començar tots aquests tractaments el filtrat cau, no? I és una qüestió que és força preocupant. Bé, doncs, quan comparem les dues estratègies, l'estratègia de tractar la insuficiència cardíaca amb el bloqueig del sistema renina-angiotensina senzill o amb sacubitril valsartan, el que veiem és una millor preservació de la funció renal en els pacients que porten sacubitril valsartan. Aquestes són dades del Paradigm, jo crec que són dades bastant conegudes, de com els pacients amb sacubitril valsartan preserven millor el filtre glomerular en el temps que en els pacients amb el bloqueig clàssic del sistema renina-angiotensina, en aquest cas amb enalapril. I a més, no solament això, sinó que els efectes adversos de fracàs renal agut també són inferiors amb els pacients que porten sacubitril valsartan i fins i tot la hipercalièmia, la temuda hipercalièmia, també és fins a cert punt, no d'una manera significativa, però sembla d'alguna manera que anem en la bona direcció. És a dir, que el perfil renal dels pacients amb sacubitril valsartan sembla millor que amb els pacients amb el bloqueig clàssic. I quan anem a resultats d'usos, a resultats de mortalitat, i això també són dades del Paradigm, aquí entenguem que es podia entrar en filtrat superior a 30, és a dir, que aquí hi ha... estaria dividida aquesta diapositiva les línies contínues als pacients sense insuficiència renal, que serien els pacients amb filtrat superior a 60, i les línies discontínues serien els pacients amb insuficiència renal filtrats entre 30 i 60. Veiem com en els pacients sense insuficiència renal els resultats de mort i mortalitat són superiors amb sacubitril valsartan, però si anem als pacients amb insuficiència renal, encara són més importants. La diferència de mortalitat en pacients amb insuficiència renal encara va ser superior. És a dir, que la protecció de mort i mortalitat cardiovascular en pacients amb insuficiència renal, amb sacubitril valsartan, també és molt important. Per què succeeix això, ens preguntem, no? Què passa a nivell renal si reprenem a l'inici quan utilitzem el sacubitril valsartan? Bé, doncs si anem sobre aquest escenari que teníem en els pacients amb el tractament clàssic, el que passa és que la neprilisina, l'inhibidor de la vasopeptidasa, indueix aquesta major activitat del factor natriurètic que indueix una vasodilatació de l'arteriola aferent. Aquí tenim un efecte diferent respecte al tractament clàssic, que és aquesta vasodilatació de l'arteriola aferent. I després també tenim un altre efecte, que és que es redueix la necessitat d'utilitzar diurètics d'anança. Aquests són fàrmacs que tenen un cert efecte natriurètic i, per tant, moltes vegades som capaços de reduir la utilització de diurètics d'anança. I, per tant, també, d'alguna manera, això millora el flux plasmàtic renal. Tenim
o perjudiquem menys la bulímia de manera directa i això comporta una certa milloria en la perfusió renal. En qualsevol cas, això el que fa és que ens manté molt millor la pressió glomerular que amb el tractament clàssic. Tenim una sèrie de mecanismes que fan que la pressió glomerular en aquest escenari de tractament es preservi mentre que en l'escenari clàssic la pressió cau. I per tant, aquí el filtrat es manté millor que amb el tractament clàssic. En el que estem condicionant, li estem traient en el glomèrul tots aquests mecanismes per mantenir la pressió glomerular quan cau la seva pressió, en el cas, per exemple, que passa molt sovint de la insuficiència cardíaca amb fracció d'ejecció reduïda. És a dir, que aquest és, hemodinàmicament, a nivell renal, aquest és un mecanisme que és un sistema de farmacològic que ens manté millor la pressió aquí dintre del glomèrul. Aquest és un exemple ja gràfic en resultats d'aquesta menor necessitat de diurètics d'anança amb els pacients sense cocobitril valsartant. En cada un dels moments de l'estudi, els pacients sense cocobitril valsartant era més fàcil que reduïssin la necessitat de diurètics d'anança i els pacients amb enalapril era més fàcil que incrementessin la necessitat de diurètics d'anança. Així que és per demostrar gràficament que aquesta és una cosa que també les guies de pràctica clínica ens enfatitzen. Utilitzeu la menor quantitat possible de diurètics d'anança. Disculpeu la tos. Finalment, el paradigm dèiem que incluïa pacients amb filtrat superior a 30. Què passa amb els pacients amb filtrat inferior a 30? Els pacients amb insuficiència renal als estadis 4 i 5. Bé, doncs també tenim estudis on ens mostren que, disculpeu, vaig enrere, aquí, a la curva a la gràfica de la dreta, que també els pacients amb insuficiència renal avançada, amb estadis 3 i 4, la reducció de mortalitat cardiovascular o hospitalització per insuficiència cardíaca també és més favorable amb els pacients que porten sacubitril valsartant respecte del bloqueig clàssic. O sigui, fins i tot podem extrapolar aquests resultats positius del paradigm a pacients amb condicions d'insuficiència renal més avançada, com ens demostra aquest estudi. Quin és el punt de precaució, que diria jo? No? O sigui, aquesta pel·lícula és tan fantàstica que la puc utilitzar sense cap mena de precaució i d'una manera, diguéssim, ja entusiasta absoluta. Bé, segurament bastant, però aquests fàrmacs també són hipotensors més potents. La pressió arterial baixa de manera més potent amb sacubitril valsartant que amb el bloqueig de renina-angiotensina simple. I aquesta és una cosa que jo entenc que hem de vigilar. No és una cosa molt preocupant, perquè de fet veiem estudis que suggereixen que això pot ser un problema, però ja veiem que la P no era significativa, no es poden treure conclusions, no és una qüestió realment que ens hagi de preocupar excessivament, però és lògic de pensar que en aquells pacients molt hipotensos, on estem utilitzant una estratègia que pot fer baixar més la pressió, a partir de cert punt, quan la pressió arterial ja és sistòlica, ja és molt baixa, la perfusió renal pot estar ja més compromesa i la meva recomanació és que en pacients amb pressions arterials sistòliques molt baixes, particularment inferior a 100, aquesta sigui una estratègia que s'utilitzi amb precaució o amb més precaució. Per la resta, realment penso que és una excel·lent idea en la immensa majoria dels casos. Aquestes serien les meves conclusions. És ben conegut que la insuficiència renal crònica agreuja el pronòstic dels pacients amb insuficiència cardíaca. Al revés també és cert, els pacients amb insuficiència cardíaca, la insuficiència renal progressa més ràpidament. Que els beneficis en aquests dos estudis que us he mostrat del paradigm i l'estudi de Chang confirmen que el tractament amb sacubitril valsartant millora la morbimortalitat dels pacients amb insuficiència renal crònica, tant si és estadis
més moderats, estadi 3, filtrats entre 30 i 60, com en pacients amb filtrats inferiors a 30, que d'una manera molt interessant això ens permet reduir la quantitat de diurètics de nansa. I aquí la doctora Rafael ens deia sobre aquest avantatge que tenen els fàrmacs de que després no hagis d'ajustar i d'estar pendent, no? D'incrementar el diurètic de nansa, però cuidado, que després l'he d'anar baixant, hauré d'estar pendent. Si d'alguna manera ja no estàs utilitzant això, et permet no haver d'estar pendent d'aquest ajust i et dona un cert marge de seguretat. Crec que és una cosa interessant. Als nefròlegs aquesta idea d'utilitzar menys diurètics de nansa ens encanta i que finalment, evidentment, la dosi de sacubitril i valsartan s'ha d'ajustar, particularment en els pacients amb insuficiència renal, començar a les dosis mínimes i particularment quan la pressió arterial és baixeta. Aquí sí que hem d'afinar amb la precaució, l'inici de dosis baixes i la vigilància que la pressió no baixi excessivament. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta visió nefrològica i ajudar-nos a comprendre aquests mecanismes. Ara sí que us haig de donar les gràcies perquè heu estat molt bé en complir els temps que ens havíem proposat i, per tant, ara tindrem aproximadament uns 15 minuts per poder fer preguntes i que us animo a tota la gent que ens esteu escoltant a que ens la feu a través del xat i que jo molt gustosament les passaré en la resta. Si de cas ja començaré amb la primera pregunta pel doctor Pascual. Domingo, buenas tardes. Gracias por tu presentación. A la luz de los resultados que hemos tenido o que has expuesto en tu presentación, ¿crees que todavía hay campo o hay justificación para mantener el tratamiento con IECA en pacientes que tienen insuficiencia cardíaca con función sistólica deprimida y que ingresan en el hospital? ¿O deberían cambiarse a sacubitril valsartán? Bueno, creo que me oís bien. Sí, ¿no? Vale. Bueno, primero saludaros. No estaba seguro de si iba a poder estar presente, aunque fuera a distancia. Y bueno, encantado de poder participar. Yo creo que no hay lugar en este paciente en estos momentos ni en otros pacientes con fracción de eyección reducida. Yo creo que tenemos que, después tras la publicación de PARADE en 2014 y todos los estudios que han venido después, yo creo que la evidencia es lo suficientemente importante como para pensar que estamos ante un tratamiento superior al IECA en fracción de eyección reducida. Y yo creo que bueno, si ponemos simplemente sacubitril o valsartán en PubMed, yo lo he hecho antes de volver lo último que había salido, pues bueno, ahora tenemos más datos sobre reducción de muerte súbita, incluso en pacientes con desfibrilador. Es decir, podemos ir acumulando todos los datos que queramos, pero esta es una realidad. Hoy es un tratamiento superior a la hora de modificar la enfermedad frente a IECAS en el paciente hospitalizado y en el paciente ambulatorio. Y si bien toda la evidencia está en paciente con depresión de la función ventricular, ¿qué recomendaciones harías en pacientes que tienen función entre 40 y 50 o con función sistólica preservada? Y que ingresan con insuficiencia cardíaca. La primera recomendación es que si es un paciente que viene de fracción de eyección reducida, es un paciente al que no le debemos retirar nunca el fármaco, ¿no? Hay que mantenerlo. Y si es un paciente al que nos lo encontramos en esa zona, que tampoco son tantos los que nos encontramos en esa zona de forma directa con insuficiencia cardíaca, pues esa recomendación es difícil de hacer. Yo creo que debemos individualizar, pero la evidencia también empieza a mostrarnos que el fármaco tiene un papel. Las cosas no son blanco y negro. De hablar del 40% como a 39 se lo pongo y a 41 no se lo pongo, pues no parece muy sensato, ¿no? Entonces yo creo que en la medicina nos queda un lugar a los médicos para individualizar y es probablemente lo que nos hace ser mejores y peores profesionales. Y yo creo que en ese punto no es lo mismo un paciente del 49% que un paciente del 41, del 42, y que tenemos que individualizar. Pero indudablemente, insuficiencia cardíaca, fracción de eyección reducida, como concepto, sacubitril o valsartán, es superior a IECAS y yo creo que es la primera recomendación. No sé si te lo he aclarado mucho, pero lo he intentado. Muy bien, gracias. Doctora Rafael, davant d'aquesta situació que ens hem trobat amb aquest malalt, amb l'Albert que
que estaves comentant i que has hagut d'anar canviant els protocols i anar canviant segons art, no? en aquests darrers mesos. Quines creus que són les claus a l'hora de fer un bon seguiment en els primers 30 dies post-alta d'aquest pacient? Com ens comuniquem en primària? Com gestionem les visites presencials i com gestionem les visites més telemàtiques? Quina estructura o quina seqüenciació proposaries? Bé, és el que ens estem trobant ara, no? Tot aquest malalt que hem donat d'alta i que li hem de fer aquest seguiment. A hores d'ara, la primària de veritat està bastant atrapada i no té massa facilitat a l'usuari per accedir a fer aquest seguiment. I és un malalt que a nosaltres ens preocupa especialment. Per tant, el que hem fet és activar-nos, nosaltres personalment, per fer aquest seguiment telefònic, bàsicament telefònic, facilitant aquesta analítica concertada dia i hora, i a les 24 hores nosaltres comuniquem amb el malalt, intentem que hi hagi molt bona informació i formació de la patologia i dels senyals d'alarma, perquè el dia que nosaltres truquem tinguem aquest codi d'idioma que parlem conegut i que sigui entendible per tots dos, el que són els paràmetres vitals, i tenir la ben entesa de que ara, en aquests moments, ja el nostre hospital de dia ja torna a funcionar, la nostra consulta externa ja torna a funcionar, per tant, l'opció, la visita presencial, la tenim. Tenim molta necessitat de veure aquest malalt perquè constatem coses que no les podem palpar amb la visita telemàtica. Però també és veritat que l'hospital encara té molta afluència i circulació de pacient i no ens agrada que conflueixin i l'hem de protegir. Per tant, tot i que ens sap greu perdre la qualitat de la visita presencial, els 7 dies, els 15 i els 30 estem fent una visita telemàtica. Només en cas de consulta concreta, de descompensació o senyal d'alarma, fem que vingui a fer-se o bé un registre d'electro, perquè no hagi caigut en fibrilació auricular, no tenim manera de saber-ho i ell tampoc ens ho pot explicar gaire bé, tot i que sí que se li donen instruccions sobre el ritme, el control de la seva tensió arterial, si surt irregular el pols o no, i de moment ho estem fent així. És ben rebut, està ben acceptat i de moment la guia ens serveix, però bueno, ens quedem amb un grau d'insatisfacció. No sé si l'esperança és que ens hi adaptarem o que tornarem a fer el d'abans. No sé quin serà el futur. Ara, de moment, l'estem fent així. Molt bé. Ens estan arribant ja preguntes a través de l'iPad. El doctor Alcerán, hem de monitoritzar l'albuminúria juntament amb el filtrat glomerular amb els malalts amb insuficiència cardíaca? Aviam, l'albuminúria... Sabem que és un marcador de dany renal. Sabem que els pacients amb albuminúria, quan més elevada és un factor de mal pronòstic i de progressió de la insuficiència renal, però tots aquests fàrmacs que estem utilitzant per modificar hemodinàmicament el ronyó tenen una certa repercussió sobre l'albuminúria i modifiquen l'albuminúria. La qual cosa no vol dir que això pugui perjudicar el ronyó a l'augmentar l'albuminúria. L'albuminúria és un bon marcador surrogate, és un bon marcador intermedi, però no és un marcador final. El marcador final és l'evolució de la funció renal i la preservació de la funció renal. Què passa quan tu fas servir fàrmacs que augmenten l'activitat dels pèptids natriurètics? Que si augmentes la pressió hidrostàtica dintre del glomèrul i mantens millor el filtrat, això també és un factor perquè pugui augmentar l'albuminúria. I què s'ha vist en el tractament amb sacubitril valsartan? Que, de fet, l'albuminúria pot augmentar. Això és negatiu? No necessàriament. Seria negatiu si en comportés un empitjorament de la funció renal. O si la proteïnúria passés a ser d'un rang que comportés problemes de toxicitat renal. Però un augment lleuger de l'albuminúria
l'única cosa que m'està traduint és que la pressió hidrostàtica en el glomèrul és millor. I, per tant, el factor que a mi m'ha de preocupar més és la preservació de la funció renal. No estic traient importància a l'albuminúria. L'albuminúria és important particularment quan l'albuminúria és de rang elevat, més de 300-500. Ja hi ha pacients d'aquestes característiques, però la immensa majoria de pacients amb insuficiència cardíaca es mouen amb nivells d'albuminúria que són inferiors a aquests 300-500. I m'ha de preocupar extraordinàriament que un pacient que tenia una albuminúria de 100 o de 80, quan jo li introdueixo el tractament, aquesta albuminúria passi a 150? No m'ha de preocupar, no és un problema, perquè de fet em tradueix hemodinàmicament a l'efecte del fàrmac. Sí que és un problema si la proteïnúria es dispara a nivells molt importants. No li he de donar més importància que un marcador intermedi. I el marcador important final és la preservació de la funció renal. Això és el que ens ha de guiar. Perfecte. Moltes gràcies. Una pregunta per a Domingo. ¿Recomienda el uso de inhibidores del SGLT2 antes del alta en un paciente con insuficiencia cardíaca? Bueno, yo creo que sí, ¿por qué no? El lugar que tienen ahora mismo los SGLT2 en la ficha técnica es el paciente diabético. Las evidencias nos hacen ver que va a ser un fármaco que va a formar parte del tratamiento de la insuficiencia cardíaca con fracción de eyección reducida, y al menos. Y sobre eso, los últimos datos de EMPEROR, donde ya había un número significativo de pacientes que recibían sacubitril o valsartán, también nos deja ver que no hay un riesgo de depleción de volumen o de hipotensión, que sería un poco lo que se podría plantear. Es verdad que EMPEROR es en paciente ambulatorio y estamos hablando de un paciente hemodinámicamente más difícil, que es el paciente hospitalizado. Pero bueno, yo creo que aquí volvemos a lo mismo. Yo creo que se puede iniciar en ambos casos. Un paciente diabético con fracción de eyección reducida probablemente es la mejor, bueno, probablemente no, es la mejor opción terapéutica en ese paciente diabético, con lo cual, ¿por qué no? ¿Por qué no? Yo creo que sí. Hay que individualizar y para evitar sobre todo un inicio conjunto desde el punto de vista práctico, evitar que ese paciente pues, esté muy depresionado de volumen. Y tener muy en cuenta que la necesidad de diuréticos, esto siempre lo comentamos al alta, en un paciente que inicia sacubitril o valsartán probablemente es menor, porque el sacubitril o valsartán lleva, todos los estudios se ha visto, a una menor necesidad de diuréticos por la mejora de la enfermedad y la resolución de la congestión. Si iniciamos un SGLT2, eso casi seguro va a ser así, con lo cual pensar en no ser muy agresivo con diuréticos desde el punto de vista práctico y utilizar las medidas de las vías que se tengan para hacer una transición con una monitorización adecuada y revalorar el tratamiento, yo creo que es lógico, ¿no? Y al final el objetivo es dar el mejor tratamiento posible al paciente, y para eso a veces hay que hacer un esfuerzo a la hora de iniciar, de pensar y luego de poner en marcha un seguimiento acorde basado pues, en las herramientas que tengamos, enfermería de seguimiento, primaria, protocolos, pero al final conseguir el objetivo, el mejor tratamiento posible. Una pregunta també per la doctora Rafel. Quan us plantegeu fer l'ecocardiograma a l'alta del malalt amb insuficiència cardíaca un cop ja s'ha optimitzat el tractament? Nosaltres ara el fem als 6 mesos, d'acord? Però és veritat que amb alguns malalts potser requeriria fer-lo als 3 o 4 mesos. No tenim massa opció, no tenim massa oferta per poder fer-lo més pròximament, 6 mesos mínim. Mm-hmm. Molt bé. També hi ha una altra pregunta per tu. Si el pacient us arriba a planta de cardiologia després d'urgències o de la UCI amb IECAS, en quin moment passeu a sacubitril i valsartan? Pràcticament immediatament. Tenim tendència a anul·lar-lo, a suprimir-lo, a deixar-lo amb el diurètic i vigilar pressions i diuresis. I si en 48 hores el tenim sec i amb bones pressions, immediatament ja passem a sacubitril valsartan. Uh-huh. Una pregunta molt curta i una resposta molt breu, una per al Domingo Pascual i una altra pel Joan Maria Galceran. Domingo Pascual, ¿cuántas determinaciones de péptidos natriuréticos tendríamos que hacer durante una hospitalización y al alta precoz?
Yo creo que solo de entrada solo tendríamos que hacer dos. Una en la admisión, yo creo que ese dato siempre es muy útil y nos permite individualizar el riesgo del paciente y es un dato en mojado importante. Y la otra determinación es el alta, porque es un dato de alta, de valor seco probable al alta y que nos va a dar también una visión del riesgo del paciente hacia adelante. Y luego a los compañeros, o cuando veamos al paciente en el seguimiento, también vamos a poder usar ese valor en la monitorización a la hora de comparar cambios relativos. Con lo cual, yo creo que esos dos puntos, y además que son los que recogen las guías, son los idóneos. Algunos estudios se han hecho con más puntos intermedios o incluso posteriores y han sido negativos en cuanto a que eso redunde en una mejora del manejo del paciente. Con lo cual, yo creo que admisión y alta son dos puntos perfectos. Y la última pregunta per tu. Com maneguem inhibidors de l'SGLT2, diurètics i sacubitril valsartan? Aquesta és una qüestió que pels nefròlegs serà molt interessant perquè hemodinàmicament, de manera renal, tots actuen d'una manera diferent. Hem vist com sacubitril valsartan ens promou una vasodilatació de l'arteriola aferent, bueno, els SGLT2 ens promouen el contrari, ens promouen la vasoconstricció. Sabem que a nivell cardiològic els dos són efectius clínicament, sabem, si més no, que els SGLT2 a nivell renal també ho són particularment en malalties proteinúriques, però actuen diferent. I com funcionaran combinats? No ho sabem. Necessitem, és una qüestió apassionant, però no podem fer apriorismes. Ho seguirem, i tant, d'una manera molt amb molt interès. Perfecte. Moltes gràcies per la vostra atenció. Muchas gracias, Domingo, por conectarte desde Murcia. Y donem moltes gràcies també a tot l'auditori. Esperem que us hagi sigut interessant i esperem trobar-nos ben aviat amb tots vosaltres. Gràcies.